Unes 800 persones han assistit als diferents espectacles que s'han fet aquest passat cap de setmana a Torredembarra en la cinquena edició del Festival de Màgia. Un dels plats forts va ser la gala internacional al Casal, que va comptar amb quatre artistes de renom. Canvis ràpids de vestuari, de la mà de la portuguesa Solange Cardinali, un show de cartes d'Arcadio i Kaito i un espectacle d'il·lusionisme del reconegut Pedro Muñoz. Amb tot plegat, es va viure una nit plena de màgia, trucs i molt d'humor.